Bon vespre a tothom. Avui, dimecres 13 de gener, sigueu benvinguts a l'Albà de Bòlit. Programa número 77. Un programa d'humor i entreteniment basat en l'actualitat més desinformada o, el que és el mateix, en la desinformació més actualitzada. Avui entrevistarem l'empresari de la restauració, Àlex de Atuaje. I després tenim un munt de temes preparats per la C-secció, que farem via streaming amb el Gerard CC, el nostre especialista en els mitjons de comunicació i en els mitjans desemparellats. Mira, hi ha molts temes que se'ns acumulen en el dia a dia i som conscients, jo i tot l'equip del programa, unes 708 persones, que no tenim temps de parlar-ne en profunditat, però miraré de posar-hi una miqueta de remei. Comencem per les vacunes de la Covid que s'estan administrant. Segons ens hem informat, la mitjana de vacunes que s'han posat aquesta última setmana passada ha estat de 60.000 dosis. Si fem números i comptem la quantitat de ciutadans a vacunar, surt que trigarem 5 anys aproximadament a administrar les dues dosis que pertoquen. 5 anys! 5 anys a administrar les dues dosis! A veure, algú ha recordat que quan els súbdits d'aquest estat espanyol érem obligats a fer una cosa que es deia l'emili, el servicio militar obligatorio, es vacunava tota la caserna, el quartel, que deien llavors, en un sol dia, 5.000 persones en un sol dia a cada quartel. A veure, no vull dir amb això que hagin de ser els militars els que ens hagin de vacunar. No cal. No malinterpreteu, no dubto de la seva professionalitat, però em fa cosa. Vull dir que em fa cosa que venti professionals de la sanitat en la societat civil, doncs em fa cosa deixar-los sense feina, sense la seva feina habitual, oi? El que caldria és que des dels diferents governs, gobierno central i autonòmics i o sucursals del desgobierno, doncs es posessin les piles una miqueta i espavilessin d'una punyetera vegada. Però per analitzar com ha anat tot plegat, només cal llegir-nos els fils que publica el professor Rafael Pous, que ens explica que en circumstàncies normals el Ministeri de Sanitat no té gairebé competències i que l'actual ministro Salvador Illa el van enviar a Madrid perquè el Miquel Iceta se'l volia treure de sobre. I vet aquí que quan el Salvador Illa arriba a Madrid esclata la pandèmia i esclar, un altre ministre sense preparació ni experiència que ha gestionat pèssimament aquestes poques competències obtenint com a resultat una taxa de defuncions de les més altes de tot el món. I ara se'l volen treure de sobre encolomant-nos-lo com a president de la Generalitat. En fi, ja sabeu què toca, oi? Equip, tot a punt per començar? Doncs comencem amb l'Àlex de Atuaje. Som-hi! Avui us vull presentar una persona, un amic, perquè fa més de 5 anys que ens coneixem, que és l'Àlex de Atuaje. L'Àlex de Atuaje no li agrada que jo li digui xef, però ell és un cuiner i en soc testimoni d'excepció. Ell té un obrador restaurant, que es diu el Sensobi, aquí a Barcelona, i he tingut el plaer de que em cuinessis per mi sol. O sigui, és acollonant perquè el teu restaurant fa cantonada amb els carrers que ara mateix no recordo que són. Lluís el Piadós, passatge de Sant Benet. Exacte, el passatge de Sant Benet amb Lluís el Piadós. Sí, sí. Doncs amb cantonada i que té unes vidrieres des del carrer. Tu pots veure com tot l'obrador i, per tant, com cuines, com prepares les excel·lències que prepares amb una tauleta al costat per un grup molt reduït de persones, que hi caben 6 o 8 persones, no? Sí. Una tauleta tot d'un disseny excepcional, ho heu de veure. I, a més, a baix, a la bodega, tens un espai doncs, per poder fer dinars, esdeveniments a petit comitè, és a dir, unes 30 persones, 40 persones, més o menys, no? Sí, com a molt, en taula imperial,
I caben 30 persones. 30 persones. Sí. I, evidentment, doncs, això és un lloc excepcional, perquè tens el xef cuinant per tu. Sí. És brutal. Sí. Barcelona és molt extens en el que té a veure la restauració. N'hi ha diferents tipus de negocis, de locals, i tots en tenim un públic. Nosaltres, en comptes d'anar a massificar el que és la cuina, ens al contrari hem intentat donar-li una exclusivitat a cada esdeveniment, a cada persona que vingui, doncs el que es troben allà és que tens un cuiner que està per tu. Clar. És menjar que es prepara al moment, fresc, sí. Vull dir, anem a comprar als mercats. Dono fe, és brutal. Sí, la matèria primera vas a buscar-la allà, i que t'asseguro que en cap supermercat podràs trobar una cosa com els mercats de Barcelona, que és de veritat que extraordinari. I llavors t'ho preparen al moment i davant teu, i tens diferents opcions. Si vols participar, pots cuinar conjuntament amb el xef, i mentre tu fas... Tu estàs... El bo de la teva institució és que tu estàs allà veient i assistint i pots estar prenent una copa damunt dels plats que estàs preparant. Sí, és a dir, és brutal. Sí. Jo vaig passar de la rigidesa del món de les finances a la comoditat de la cuina. El concepte de sensovi és com si tinguessis companys, amics, asseguts a taula. No? Sí. Llavors, quan tu convides la gent a casa teva, estan tots al voltant de l'illa, tothom es fica a la cuina, et volen ajudar, es preparen coses, mentre vas xerrant i vas prenent algun bon vi i aquestes coses. Que no hi ha res més exemplaritzant, diguem-ne, del que és la civilització, que estar en un lloc privilegiat com és està al voltant de la cuina. Sí. A casa de la meva mare sempre poso l'exemple que i mira que hi ha llocs per poder-se estar. Tothom tot està a la cuina. Cuina. O sigui, la cuina s'està cuinant i tothom està al voltant d'aquella llar en la que es prepara com es devia fer doncs, des de fa milers d'anys. Això és part cultural nostra. Vull dir, és veritat que ara per ara el que ve a ser no diré la cuina, però el menjar en si és un mer tràmit. Que fem tots cada dia perquè bueno, el ritme ens marca fer-lo d'aquesta manera. Nosaltres volem tornar enrere, no? Trobar l'espai de socialització al voltant dels fogons, que és on allà surten moltes coses, vull dir, amistats, amors, fins i tot odis de tant en tant, parles de moltíssimes coses, discussions, i pots estar moltes i moltes hores. També es pot actuar a baix, hi ha un raconet on es podria... Sí, a la bodega, no només tenim la taula imperial, que podem... És un lloc per fer reunions impressionant. Jo hi he estat en diverses i és molt xulo, és un lloc que s'està molt bé. No tens por que els veïns et sentin perquè estàs en una bodega, és a dir, estàs sota terra. Sí, estàs sota terra, tens una privacitat absoluta. Hem fet concerts acústics en allà. Genial, de veritat que sí. A més, el lloc es presta, no? Perquè és una bòveda i aquella volta catalana doncs, fa que l'acústica sigui molt bona i de veritat que ho passem molt bé. És l'avantatge, no? També tu gaudeixis conjuntament amb les persones que estan allà i això es nota. La relació no és una relació de client cuiner, sinó que és més d'amics, de companys que estem fent... Companys que han vingut a casa teva i els estàs cuinant per ells. O sigui, que és molt diferent. Escolta, jo sempre m'he preguntat, sensovi per què? El llibre. El que parlava de cultura. Nosaltres, com a mediterranis que som catalans, en tenim molt arrelat del tema de la gastronomia. Sensovi és el segon llibre de cuina que es va escriure al món. No ho sabia, això. Sí, ara em facis dir, 1.200 i escats. Uns monjos valencians van fer un recopilatori de receptes. Molt bé. Llavors ens explicaven què coses havien de... com s'havia de preparar aquell menjar. És molt, molt, molt interessant perquè ara encara n'hi ha edicions més actualitzades del llibre de Sensovi i n'hi ha en català antic i en català modern. I, clar, no existia globalització, no existia res de so, vull dir, no trobaràs un tomàquet per cap puesto. Clar, perquè els tomàquets venen després de la descoberta d'Amèrica. Clar, el 1592, i aquí encara no devien arribar dels tomàquets, i llavors fins i tot plantes i animalons que esmenten en el llibre i no existeixen.
És molt interessant, a nivell antropològic... No existeixen perquè es van extingir. Extingir o ja no hi trobes aquella planta en cap puesto, o ja no es fa servir per la cuina, s'ha substituït per alguna altra cosa. Quina gràcia. Sí. Però fins i tot en aquest llibre de fa molt de segles ja es parla de la picada... Picades d'ametlles, de avellanes, de pinyons... I de tota aquesta cosa que feien la identitat de la cuina del nostre país. Molt bé. És molt curós. Escolta'm una cosa, durant el... Estem en plena Covid. Això deu haver estat una catàstrofe. Sí. Una catàstrofe, és a dir, perquè ni en un lloc tan específic, perquè jo ho comparo, sovint quan ho explico, és com si estiguessis a casa la mare. Mm. És a dir, un grup molt reduït podríeu estar cuinant allà dintre. És a dir, podríeu estar dinant allà dintre, perquè és familiar total. I durant aquesta pandèmia, clar... Jo ja vaig una mica perdut en el tema de les restriccions, perquè ens la canvien cada 15 dies. Sí. Però fins i tot quan podies rebre 10 persones del mateix grup a una taula, en un restaurant podien haver-hi 20-30 persones de 3 grups diferents. Clar. En comptes que sense vi, només les persones que hi van, qui són... Han de ser grup. Sí, és l'exclusivitat de l'espai. Vull dir, si és una parella, és una parella, però si són 6 persones, són 6 persones. I se suposa que totes han vingut a Sensoví juntes, vull dir, es coneixen d'alguna cosa. No n'hi ha persones aliena a l'activitat que s'està desenvolupant. Si Toni Albà em reserva el cap de setmana, bueno, ja no es pot el cap de setmana, però ens reserva qualsevol dia de la setmana per fer un dinar o un sopar, doncs vindrà en Toni Albà amb la seva família, amb els seus amics, família, amb el qual és, per tant, el mateix grup. A la bombolla de convivència o què sigui. Sí. Això, clar, cada vegada té una mica de feina també, perquè cada vegada que se'n va un grup, marxa un grup d'allà, ho has de netejar absolutament tot. Tinc l'olor del lleixiu ja aquí al nas. Ho has de netejar absolutament tot, totes les estris, totes les eines, tot, desinfectar-lo tot per poder rebre el següent. Sí. Almenys... Escolta'm una cosa, t'has hagut de reinventar d'alguna manera? Sí. És a dir, tu allà hi feies habitualment també classes, rebies a altres xefs que cuinaven per fer classes ells, has fet diferents experiments, però això suposo que ara mateix deu estar tot penjant d'un fil, perquè, com deies, les restriccions... S'ha perdut tot. De fet, tots els comerços evolucionen, no? D'alguna manera o altra, sempre vas trobant el teu espai per destacar, no? Des del teu... d'aquest sector. Nosaltres, antes de la Covid, a CDS, vam començar fent classes de cuina obertes al públic en general, feien tallers de pastisseria, feien moltes coses. No només jo, que diguem-ne que sóc el xef resident, sinó que convidàvem a molts diversos tipus de xef. Sempre hem sigut curosos de que si el taller que es feia era de cuina asiàtica, el xef havia de ser asiàtic. Clar. Si era cuina àrab, doncs tu buscaves un cuiner libanès, si és el cas. Perquè n'hi ha coses d'essència que controles més, pot ser que... Clar, hauria de ser originaris de cada país, de cada... Un senyor del Senegal pot preparar un sushi estupendo, però un japonès ho farà molt millor que no pas l'altre. Doncs aquí anaven. I tot això ha canviat, tot això s'ha anat en orris, perquè no només que les restriccions cada vegada van posant les coses més difícils, sinó que també tenim la publicitat institucional en contra, que ens permeten obrir, però alhora li diuen al públic que no hi vagi a cap puestos d'aquest, perquè corre perill de contagiar-se d'alguna cosa, que en el supermercat pot ser que no passi, al metro de Barcelona no passa res tampoc, doncs cap problema. En comptes d'estar al saló de casa teva, vindràs a la meva cuina, les mateixes persones hi seran allà, però, tot i així, a la gent li ha inoculat molt aquest discurs. Sí, la por i tot això. Escolta'm, Sensoví, carrer, adreça, digue'm l'adreça. Sí, estem al passatge Sant Benet, a la Cruïlla, amb el Lluís...
Passat de Sabanyà, Lluís el Piadós, al carrer Lluís el Piadós. I quin telèfon tens? Al costat de l'Arc de Triomf. El 637 29 22 24. Doncs escolta, ja ho sabeu. Al website podeu entrar. Molt bé. Doncs a reservar aquest espai miraculós, exclusiu, tan xulo, que l'Àlex de Azuaje doncs, regenta. Moltes gràcies per haver estat a nosaltres. A tu per convidar-me. I res, ens veurem molt aviat. Molt aviat i en millors circumstàncies. Ben vacunats i amb molta gana. Això. Molt bé, moltes gràcies, Àlex. Ara anem a veure què ens porta el Gerard CC. On ets? No hi és. No hi és. Ah, ets a casa. Ja t'ho vaig dir ahir. No pot ser que vinguis aquí. Ahir vas fer el sacrifici de venir destrossat d'esquena i avui doncs, ja no podies més. Com estàs? No et sento. Oh, Déu meu, no el sento. Ah, m'estàs fent la pirula? No, Toni. Ja comencem, ho sento, ja comencem. Ho havia de fer. No, hosti, però és la primera connexió que no se sent el convidat. Ho sento. Era la broma que tenia... O sigui, només m'he quedat a casa per poder fer aquesta broma. Ara ja està. Ara ja... No, mira, escolta, m'he posat una americana. Sí. Però vaig en pijama. Vull dir que això no és... Amb això dormo, però... No passa absolutament res. Jo porto, sota d'això, porto el tanga. Vull dir que no porto res més. Veu el pantaló de pijama, no? Sí, sí. No, es veu perfectament. Un pijama una miqueta escocès, una miqueta... Però bé. Com et trobes? Sí. Et trobes millor? Avui estic una mica millor, però... Hosti, que la gent sàpiga que hi ha un os al nostre cos, que és el coccis, que no és... Que coccis. Penses, bueno... L'os però que si sacre. Fa una mica de mal, es diu fa coccis mal, o os sacre. Sacre, sí, sacramento, sacre... sí, fatal. Però bé, escolta, Toni, tot i així, jo m'he preparat moltes coses. Vinga, doncs, va, què ens portes avui? Nosaltres, normalment, ja saps que alguna vegada, poquetes, hem parlat de Vox. Sí, una vegada. Pinzellada. Sempre ho fem quan mola cagar-nos-hi, no? Però l'altre dia, l'Oriol Grau, sí. Suposo que el coneixes, l'Oriol Grau. Sí, i tant. Va anar al fax. Coño, me estaba hablando de quién. I mira què va dir, dentro vídeo. Què va dir? Aquest programa, per exemple, és dels primers que va donar veu a gent de Vox. Fa el fax. Vale? Uh-huh. Crec que no ho hauria hagut de fer. Uh-huh. I t'ho dic a tu ara perquè ets la de llonces. Sí, però sí. No, perquè ara entraran al Parlament i direm per què han entrat al Parlament? Quan aquí encara no se'n parlava gairebé, se'ls ha de donar veu. I el feixisme ni aigua. Oh! Brutal! Brutal! El feixisme ni aigua. El feixisme no se'l debat. Exacte. Se'l combat i se l'abat. Punto. No hi ha més. Exacte. Perquè si quan ells Exactament. Governin, el dia que ells arriben, ja sabeu com funcionen. Aniquilen tota la resta. Punt. Ja està. Per tant, Exacte. Fora. Per això dic que nosaltres parlem de Vox, però és per enfotre-se'n, no els blanquegem ni molt menys, però que està molt bé aquest concepte de Vox ni aigua, m'agrada. M'agrada molt. Escolta, no sé si aquesta senyora que ara t'ensenyaré és de Vox, però podria ser, perquè s'ha fet com famosa. A veure. Perquè és, tu saps que hi ha teories de la conspiració. Sí. No? Sí, per exemple, la teoria... de que els atemptats de l'11S van ser un atemptat de propietat, de falsa bandera, que es diu, que podria ser, jo no dic que no, estic dient gent que diu coses, com que la Covid té relació amb el 5G i que ens posaran un xip, el no sé què, no? Després hi ha gent que diu que la Terra és plana, per exemple, no? I hi ha gent que diu que la neu que cau és falsa. No. Mira... Sí, mira què vols dir? Vols dir? Que hi ha mucha nieve i vais a comprovar que esta nieve no és nieve de verdad, és puro plástico. Para que veáis que no es puro plástico. Es nieve. ¿Puro plástico? ¿Lo voy a quemar? Pero. ¿Veus? Ara fa una bola. Quema con el mechero. Lo quema con el mechero. Que tengo frío.
Lo voy a quemar con el lucero para que veáis lo que quiero decir. Oh! Alerta! I crema el gel. Alerta. Atenció, està cremant el gel. I mira, diu que com que no es desfà, sinó que queda negre, és fals, és plàstic. Bueno, l'olores a plàstic o quemau? Em sembla que el que es deu cremar de plàstic deu ser el propi metgero. Que jo sàpiga, la neu també es pot tenyir de color negre. Jo he viscut als Alps, justament, i la neu va quedant negra cada vegada més a mesura que van passant els cotxes i la gent camina, això. Però hi ha una cosa que, a veure, que és molt fàcil de comprovar. Agafes la neu, la poses en un plat, i si d'aquí dues hores és aigua, és que és aigua. No pot ser plàstic. Sí, què vol dir que la Ayuso... Senyora... Això devia ser Madrid, suposo. La Ayuso, què vol és dir? És a Madrid. Que tira por expand. No? Deu tirar por expand. Madrid és un pessebre gegant i la Ayuso va dir, pues ahora voy a hacer como lo hago yo en el Belén. Va agafar por expand i el va tirar per sobre. Home, realment aquest vídeo s'ha fet molt viral, l'ha comentat moltíssima gent, i fins i tot hi ha hagut físics, químics, científics que han explicat per què. Una, molt bé ho deies tu, hi ha impureses del mateix encenedor que generen això. Clar. També explica que si apretes molt la bola, si l'apretes molt, no deixes que hi hagi oxigen dins i, per tant, no es desfà tan ràpid, perquè per desfer-se necessita... És que si agafes un glaçó, un glaçó de gel, intentes d'allò, home, al cap d'una estona sí que comença a gotejar. Clar, i l'altra cosa que deien és que hi ha un pas que passa de sòlid a vapor, que és la sublimació, crec que es diu. Sí. Val? I llavors, clar, ha quedat retratada. Però és que molta gent s'ho ha cregut, que no era neu. Però bé, així... En fi, teories de la conspiració d'aquestes que em sonen molt a Amèrica, com això dels terraplanistes, no? Que si mires l'encefalografia també deu ser-ho sortir bastant plana. Doncs ara, escolta, ara parlarem, ara anirem, com sempre, ja saps que la meva secció no puc deixar de parlar... Del Barça! De la policia. Ai, no! No, el Barça, està fatal, tu. Bueno, el Barça està... Ja no, ja... En parlarem d'aquí aviat, del Barça, perquè hi ha eleccions molt aviat, i el Jan Laporta acaba de treure un munt, 10.000 avals. Impressionant, exacte. No? Exacte. Ja veurem si hi ha eleccions, que no se sap, Alerta! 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 Bueno, parlarem... Digues. D'un altre partit, que és el partit que juguen a les forces de seguretat espanyoles, Les forces, en aquest cas, parlem de la policia. I és que, mira aquest titular, mira. A veure, què ha passat, aquest titular? A veure. Los guardias civiles denuncian que deben compartir los chalecos antibalas. Home, hòstia. Clar. O sigui, ja anem malament. Sempre parlem de que... És que, esclar, ara m'he imaginat els dos pallassos de mi color posant-se la mateixa jaqueta. Ai, no, me la dejas a mi. Tots dos a dintre d'un xaleco. Tots dos a dintre del d'allò, no? Exacte. O sigui, tu t'has d'imaginar... Primer, ja és cutre que no en tinguin suficient per tots. Val? Però és que l'altre és que l'han de compartir... Clar, si hi ha un que tingui una mica de sobrepès, l'altre ja no hi entra. Ja no hi entra. Però clar, és I a més, oye, déjame el chaleco, que voy a enfrentarme al que nos está disparando. No, no, hoy me toca a mí, espérate. Hoy me toca a mí. Pero si estás escondido en el coche y yo tengo que salir... No. A ver, que nos atraque mañana, ¿no? És, sí, és molt lamentable. O sigui, tenen, com dèiem ahir, que tenen com 90.000 hectàrees per fer pràctiques, però després no tenen els xalecos. Perdona, actuals, o sigui, i milers de milions de pressupost. Ah, exacte, exacte. En fi. Escolta, i ara que parlem de seguretat i de tot això, es veu que els espanyols, en el fons, els agrada la mà dura. Ah, sí? Volen mà dura. Mira quin titular, mira. A veure. A ver, mira, el 73% de los españoles pide más contundencia en la defensa de Ceuta y Melilla ante Marruecos. Ara! Ara! O sigui, sempre s'ha dit que una nació necessita un enemic, no? Clar. Clar, Espanya què? Els catalans, és veritat, però necessiten també un altre. Clar. No? Pues ara és Marruecos. Marruecos. Llavors ara el principal... Digues. No, estava pensant jo ara amb els gibraltarenys.
pensava, el 73% de gibraltareños pide más contundencia en Gibraltar frente a España. T'imagines? Ah, és exactament la mateixa, eh? És, és la puntilla, és les banderilles, eh? És exactament això. Sí, sí, doncs, és exactament això. A veure com hi ha una obsessió últimament, hi ha una obsessió últimament amb, amb Marroc. Recordem que ha fet unes... Marroc vol abarcar una mica més d'aigües que ara mateix són internacionals cap a Canàries i que està ampliant la seva, el seu espai marítim i que, a més també, doncs pel tema de la Covid, ha decidit tancar fronteres amb Melilla i Ceuta, fet que està fent, provocant problemes en aquestes dues ciutats d'estat. I, per tant, sí, sí, ara és el moment d'enaltiment, enaltiment del nacionalisme pati espanyol. Mano dura contra Marruecos. Sí, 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 sí. Té la marinera. Eh? Té la marinera. Sí. I ara vull fer, perquè quasi que no ens movem, no ens movem d'aquestes dues ciutats, perquè ara anirem a Ceuta. A Ceuta. I ara això és un moment... Sí, ara és un moment d'aquests de posar-se molt seriós. Val? Fins i tot si l'Aleix té una música així de com d'aventura, millor, i si no, no passa res. Ta-ta-ra-ta, ta-ta-ra... Exacte. Te'l poso jo. Ja te la fas tu. Ta-ta-ra-ta. Atenció, perquè la policia espanyola ha desplegat un dispositiu sense precedents per mar, aire, terra, per tot arreu, per trobar el que ha estat una bossa d'escombraries. Hòstia, o sigui, l'aparició en solo 24 hores de dos cadàveres en Ceuta llevó a activar el protocolo para comprobar qué era lo que estaba flotando en aguas de Benítez. Tras conseguir la recuperación del bulto, se rompió y expulsó residuos. Sí. És a dir, van veure una cosa que surava i llavors van dir, hòstia, a veure què deu ser. I van trobar que era una bossa de la grossa. Exacte, però és que, a més, tenim les imatges del moment, que és molt lamentable. Les podeu anar posant i jo vaig comentant a sobre. Sí, ja veuràs. Sí, sí, sí. Marcacions distintes. Perquè, clar, veus el bulto? Tu, sí, sí, a veure, sí, sí. Si des de la costa ja es veu aquest bulto... No, home, cal desplegar helicòpters i pots anar-hi nedant. Sí, no? Clar, clar, bueno, i la gent mirant-ho... Ja es veu bastant que és una bossa d'escombraries, eh? Vull dir, perquè no es veu res més. Ja es veu. I llavors, la imatge boníssima és quan el guàrdia civil hi va, intenta agafar-lo amb tanta mala llet que li cau tota la merda. Mira, atenció, atenció. I fan així, i dius, ja, vale. I... Oh! Vinga, ja està, tot. Ja està. Ai, ho deixem aquí. No, no, clar, no, no agafes el celebret i treus la merda del mar, no, home, no. Oh, ja se me ha roto, pam, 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 i adiós. Escolta'm. Se me ha roto, oh, me voy pa casa. Sí, sí, sí. Ai, senyor, vés a saber quan ha costat tot aquest, aquest desplegament. Gerard, ho hem de deixar aquí digues, i ens hem d'acomiadar fins demà, que hi tornarem. Escolta'm, jo molt només bé. Et desitjo que et recuperis molt, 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 d'acord? Vinga. Sí, jo crec que divendres ja podré venir. Esperem-ho, esperem-ho. Vinga, que vagi molt bé. Apa, adéu, adéu. I nosaltres doncs ho deixem fins demà. Apa, vagi bé. Adéu.